entre poetes i parets de pedra, amb un peu a la tradició i l'altre a la modernitat, és on recau la sobirania del poble andorrà. Això és el nostre Consell General. De reunir-se a les porxades de les esglésies o fins i tot als cementiris, a fer-ho a la nova seu del Consell General. I entremig han passat gairebé 1000 anys d'experiència parlamentària. Perquè, Carles, justament abans del Consell General, tal com el coneixem ara, hi havia el Consell de la Terra, però fins i tot abans ja hi havia una organització semblant. Sí, si ens situem en el context del segon pariatge, pot ser un any després, el 1289, ja trobem un privilegi dels dos cosenyors pel qual s'autoritzava als andorrans a reunir-se en una mena de consell més aviat informal, en el qual discutien sobre aspectes que els interessaven de manera col·lectiva, alguns dels quals naixien precisament de la situació creada amb els pariatges, concretament la talla de la quèstia, és a dir, quan havia de pagar cada casa en concepte de la quèstia deguda als seus senyors. Però, a més, altres d'interès econòmic, com ara l'accessibilitat als comunals, quins drets tenia cada casa sobre els seus respectius comunals. Això es discutia en aquest primitiu Consell. I on es discutia? És a dir, quin era el lloc? No sé si proposaven o si posaven en comunidors, per exemple, com aquests, per discutir aquests afers. Sí, aviam, en principi buscaven espais de caràcter neutral dins de la comunitat, i quin millor espai neutral que les esglésies parroquials, i molt concretament els cementiris on hi havia enterrats els avantpassats de tota la comunitat. És una mena de símbol de la comunitat, de la col·lectivitat. En aquests espais moltes vegades estaven acompanyats d'espais molt concrets, coberts, com ara els comunidors o els porxos de les esglésies, uns espais on es podia aixoplugar al comú de les persones en cas d'inclemències meteorològiques. Entenc que de tota aquesta informació, evidentment, hi ha una informació prèvia, hi ha documentació al respecte. Sí, hi ha bastanta documentació. Concretament, el que t'ensenyo és un document ja és un document molt famós, que és el privilegi del bisbe Francesc de Tobia, de 1419, que durant molt temps s'havia considerat l'origen del Consell de la Terra. Realment, aquest privilegi el que feia era regularitzar, institucionalitzar una sèrie de pràctiques que es venien donant des de segle i mig llarg abans. El Consell General és el poder legislatiu, l'encarregat d'aprovar les lleis. I al llarg de tots aquests segles d'història ha estat clau en els acords que s'han donat dins i fora del país. Durant temps ha estat l'única institució nacional en una Andorra governada per dos coprínceps amb visió de fora. I un dels seus leitmotivs ha estat preservar la sobirania del país. Són les valls d'Andorra neutres, principal prerrogativa d'elles. S'exposen diverses coses a prop de la seva neutralitat i independència. És per això que el Consell li va demanar a Anton Fiter i Rossell la redacció del Manual Digest. Albert, què tal?
Molt bé. Escolta, quan parlem de valls neutres, de què parlem? A què ens referim? Bé, això ho explica molt bé l'Anton Fiter. Les valls neutres no són valls neutrals. Una vall neutra és una vall que no és ni de l'un ni de l'altre. I en aquest context, de què serveix el manual Digest? Bé, el manual és una obra molt rica, molt diversa, té molts elements, té un element de descripció historiogràfica, és a dir, la primera lectura que es fa de l'origen d'Andorra i de la construcció de la sobirania. Després també parla de com funcionen les institucions, la justícia, el Consell General. Hi ha un capítol, un llibre, que està dedicat al cerimonial, un altre és la llista de coprínceps i acaba amb tota l'esplendor de les màximes, que és la destil·lació de la filosofia política andorrana que fins avui s'ha anat aplicant de manera sistemàtica. En certa manera, doncs, entenc que servia com una manera de carta de presentació, entenc que en un entorn complicat, també. Bé, de fet, a Espanya, des de 1715, hi ha la nova monarquia borbònica i fan preguntes sobre l'existència d'Andorra, sobre les relacions amb la monarquia i, per tant, això obliga els andorrans a fer un esforç d'elaboració d'un discurs històric coherent i que serveixi per consolidar la independència. I d'això tracta el primer llibre del manual. Seria aquesta una època convulsa i delicada que s'estabilitzaria el 1806. Quan després de la Revolució Francesa, l'època en què el Consell General va haver de lluitar més per preservar la sobirania. I Napoleó acceptava de nou tornar a ser copríncep. Poc temps després, el Consell començaria a caminar cap a la institució que coneixem ara. La clau, la nova reforma. I qui presidia aquesta institució? Guillem, d'Arenys-Plandolit. I es feia el pas del Consell de la Terra al Consell General. I es separava per primera vegada el poder comunal del parlamentari. I és que abans els consellers sortien dels cònsols de cada parròquia. Una altra evolució de la nova reforma. Tots els caps de casa van aconseguir el seu dret a vot, més enllà de les famílies importants. Configurar l'Andorra que coneixem ara hauria estat impossible sense la institució. De fet, la Casa de la Vall va ser l'escenari, atenció, d'una revolució. Era un 5 d'abril de 1933, quan un grup de 80 joves van interrompre la que era la seu parlamentària. Van confiscar-ne les claus i van tancar la porta. Aquesta va ser la guspira que va portar el que era el Parlament a aprovar el sufragi universal masculí. Sense haver d'arribar a una revolució, les dones també s'haurien de mobilitzar per aconseguir el vot, que no es materialitzaria fins al 1970. Visca la Constitució
Visca Andorra! Malgrat la fita, el reconeixement internacional com a estat de ple dret no arribaria fins a l'aprovació de la Constitució el 1993. El moment en què Andorra abandonava la tutela dels coprínceps. I seria amb la Constitució quan la sobirania del país recauria en el poble andorrà, representat pel Consell General.